Jo interpreto el personatge d'Eva, que és una xica que viu al poble i és amiga de l'infància i ha sigut una exparella d'Enric. I és un personatge, jo sempre me l'he imaginat des que me vaig llegir el guió, que sempre li posava la paraula de relajada. I què? Com dius això de ser pare? Enric torna al poble, està a punt de ser pare, està vivint fora i està plantejant-se tornar al poble, i crec que el personatge d'ella fa també que es qüestione aquest tipus de coses. Bueno, que han tingut una relació molt sana i crec que és un punt molt xulo que té el guió. Doncs mira, ho acaba de deixar en Fran. Hòstia. Treballar amb Carles molt guai, la veritat, no ens coneixíem i estem treballant molt a gust. Crec que tenim una manera de treballar com prou similar. Crec que hem trobat el feeling de la parella que tindrien, no? Enric i Eva, que són, crec que dues persones com molt xuganeres. Què? Ens veurem abans que te'n vagis? O faràs el de sempre? Ha sigut un regal, la veritat.